Per nosaltres és molt important aconseguir que les nenes tinguin la sensació de que poden realment accedir a la ciència, i això és el que volem avui compartir amb vosaltres. Les nenes volen ser científiques. El tema és, quan arriba l'adolescència i tots aquests estereotips socials es posen en marxa, és quan la nena comença a perdre aquests somnis. És aquest el moment en el que nosaltres hem d'incidir. La població que prengui consciència que les dones poden ser científiques també i fer carreres aquestes STEM, no? Parlen de molts aspectes, de malalties, de les dones científiques, que fan que el món sigui més feminista. I doncs ho trobo molt interessant, ja que hi ha moltes coses a fer encara. Hem d'aconseguir que tota la societat faci un esforç. No només és un esforç d'una entitat, sinó que realment tant els professors com els pares, com tota la societat, ha d'aconseguir que les nenes no tinguin la sensació que la ciència és una cosa de nois. Nosaltres, com a persones que ens dediquem a això, volem divulgar. El que passa és que moltes vegades no trobes el fòrum adequat per divulgar, i per això estem tan contents amb el Tibidabo que ens doni aquest suport, no? Per poder realment arribar a la població que volem, que és la dels nens.